la mestra ens va dir: voleu participar als Premis de Sant Bori? Què hem de fer? Molt senzill, en valencià. Clar que sí! Escriure una història o un gran conte inventat. Els infants que no escriuen també poden dibuixar. Recordeu que estos premis són per a participar. Me'n vaig anar a casa amb el cap un poc ratllat. Quina història escriuria que tinguera trellat? De faves? Fantasmes? Bruixes? Gegants? Monstres? Princeses? Boscos? Elefants? Temps era temps. Hi havia en primavera l'any del tirurany. Això era i no era!